Y'all niggas got me hot. Àngel Ros, hòstia, santíssima mare de Déu, quin fill de espanyol, la mare que el parit, Però nois, escolteu, no sé què és el que us sorprèn més, que un català llepi el cul a la Federació Espanyola de Futbol, que és el cau de rates sallardes més horrorós que hi ha ara mateix a Espanya, que no és dir poc, o que un polític s'arrapi a la poltrona. És que no sé què us estranya de tot això de l'Àngel Ros. Mireu, si voleu, parlem del dret a decidir, que crec que no se'n parla prou, almenys no n'hem parlat en aquest el nostre blog. Voleu votar? Perfecte. No voleu votar? Perfecte també. Us donin pel cul i una abraçada, és el que volíeu sentir, no? Doncs ja està. Posin les urnes allà, que vinguin un Puigdemont, posi les urnes i ja està, tu. I anem allà el dia 1, agafem un sobre, anem allà, que hi ha un militar amb una escopeta davant de l'urna. Doncs mira, tal com arribem davant de l'urna, fem mitja volta i tornem cap a casa. No vull problemes, tu, no vull que em fotin un tret a la cara a mi per voler votar. Jo vull votar, ara si no em deixen, ja doncs me'n vaig. Clar, què passarà l'1 d'octubre? No ho sé. No sóc tertulià jo, no puc veure el futur com ells, que seuen allà a la taula amb en Basté i tots saben el que passarà. A més, qui us assegura que el dia 1 d'octubre no estem tots morts? És que podria ser. Qui m'assegura que aquí 5 minuts no estem tots morts? Oh, que la vida és així, Per això no podeu estar per tonteries ara. Sortiu al carrer a viure la vida. Quan no sortiu ara, gilipolles, fot una calor de Déu. Casa amb l'aire condicionat i ja està, i després a partir de les 10 del vespre sortiu. Beveu aigua, poseu-li aigua al gos i no deixeu els nens tancats a dintre el cotxe. Home, escolteu-me, ara que ve l'estiu, de debò, tanqueu internet, desconnecteu l'ADSL de casa, no mireu internet, no mireu res al mòbil, ni Twitter, ni res, no llegiu diaris, no mireu la tele. El coneixement és font de disgustos. Per això Sergio Ramos sempre està content. En fi, cuideu-vos, val? Ens veurem. Us estimo, no oblideu. Està la merda aquesta. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it